Malgrat ja fa mesos que els castells comencen a omplir les places, la Diada de Sant Joan a la plaça del Blat d'aquest dissabte marcarà una vegada més l'inici oficial de la temporada a la zona tradicional. Un Sant Joan ballenc que podria veure els primers castells superiors al 3 de nou en forra del curs 2023, uns castells de la màxima dificultat que té en cartera la colla vella dels Xiquets de Valls. Els rosats arriben a Sant Joan amb un bagatge de castells de nou inferior a les temporades prepandèmiques, però amb una feina de rodatge d'estructures que fa convidar l'optimisme a la tècnica novament encapçalada per Manel Urbano. D'aquesta manera, i un cop assegurats els castells de nou bàsics, el salt a la gamma extra podria passar per castells com el 4 de 9 en forra i pilar o el pilar de 8 en manillat, després d'haver descarregat l'estructura inferior 4 i 3 vegades respectivament. És evident que el 4 de 8 amb el pilar l'hem fet diverses vegades i el pilar de 7 també. Va, pujar un pis costa una mica, no? I sí que és veritat que ho treballem a l'assaig, però com te dic, no puc saber encara si anirem a plaça perquè són castells molt complicats i que intervenen molts factors i intentarem que l'actuació que fem per la Festa Major sigui digna i que si poguéssim fer alguna cosa superior al 3 de 9. A l'altre cantó de la plaça del Blat, les joves arriben amb uns números superiors altres vegades, sobretot pel que fa al 3 de 9 en forra, que ja han descarregat en dues ocasions en guany i al 5 de 8. Un fet que els ha de donar tranquil·litat d'haver completat ja dos dels castells que haurien de conformar la tripleta màgica per Sant Joan. Així, el principal repte és poder dur a plaça el 4 de 9 en forra i a partir d'aquí mai es pot descartar que els vermells puguin treure del local algun castell superior dels que ja han treballat en aquests primers mesos de temporada. La colla està molt motivada, ja que hem pogut descarregar dos tresos de nous ja, i l'afinitat que tenim per aquest Sant Joan, ja que és casa nostra, és el primer duel amb l'altra colla i això és portar els màxims castells que puguem, no? I sempre anem a màxims aquí a Sant Joan i anirem a... segurament que intentarem portar la tripleta màgica o amb el 4 amb el pilar. Un Sant Joan ballenc que començarà aquesta mitjanit amb la Diada de Completes on les dues colles actuaran a l'antiga. Unes completes en què ja es podria veure algun castell de nou pisos per part d'una o de les dues colles, tot i que no seria descartable alguna sorpresa de darrera hora. Tant la Diada de Completes d'aquesta nit com la de demà a la 1 del migdia en directe a TAC12.